Falten dos dies per cloure la campanya electoral i els partits estan duent a terme els darrers actes de campanya. Aquesta vegada ha estat el torn del debat electoral que organitza la ràdio Molins de Rei conjuntament amb Viu Molins. Un col·loqui obert al públic que s'ha celebrat a les 8 del vespre al Foment Cultural, amb l'objectiu de donar a conèixer a oients i espectadors les propostes dels partits que es presenten diumenge per Molins de Rei. El debat ha estat conduït per la locutora i periodista Sílvia Artés i el director de la ràdio Oriol Romeu i s'ha estructurat en 4 blocs: mobilitat, equipaments, gestió de l'Ajuntament i Guàrdia Urbana i habitatge. Així doncs, a la primera part de cada bloc s'ha llançat una pregunta a cada alcaldable que ha disposat d'un minut per respondre. A continuació s'ha obert el torn de debat obert per contrarrestar i argumentar rèpliques. El col·loqui l'han setat Molins de Rei per la República Primàries de Catalunya i l'han seguit els altres 9 partits en ordre de menor a major representació. Creiem que és necessari la interconnectivitat dels barris de muntanya, dels barris allunyats, al centre vila. I d'altra banda, considerem que el tema del bus i l'ús per escolars es pot fer a través, assumint el cost de les T16 o facilitant l'accés a les T16, que té un cost molt reduït de 35 euros anuals per nano. Per tant, això ens ajudaria una mica a reduir el col·lapse que hi ha en hores puntes, hores d'entrada a les escoles. No volem peatonalitzar un carrer sense abans no haver resolt els problemes de mobilitat i d'aparcament que es derivaran d'aquesta peatonalització. I jo trobo a faltar una mica aquest enfocament, perquè hi ha experiències de quan s'ha peatonalitzat algun tram del centre vila que no s'ha fet així i que s'han derivat problemes greus que hem trigat molts anys a resoldre, i aleshores volia fer aquest petit incís, perquè segurament totes les forces que estan d'acord en aquesta pacificació també coincidiran en que s'hauria de fer d'aquesta manera, que és la manera intel·ligent. Lo que percibo es una actitud completamente radical en contra de los coches por parte de algunos sectores ideológicos que parece que hayan decidido que los coches en los últimos años es el enemigo mortal de la humanidad. Como no estoy de acuerdo con esta manera de verlo, y yo creo que algunos de los ciudadanos de Molins de Rei tienen derecho a utilizar el coche por Molins, creo que no se puede tomar la radicalización que hay. Pero por supuesto que estoy a favor de reducir los coches que hay, entre otras cosas porque hay un problema de aparcamiento importante. Això passa des del punt de vista urbanístic per dissenyar carrers on realment les persones hi puguin estar estona al carrer, crear una xarxa de proximitat de comerç perquè les persones puguin gaudir d'aquests espais. Naturalitzar els espais creant, com a Barcelona, com va fer Barcelona en Comú, creant superilles perquè les persones puguin passar més temps a la via pública. Nosaltres ho farem seguint el pla que ja existeix, director de la bicicleta, que estava previst començar a executar-lo ja d'aquí a poc. Portem tot el mandat parlant a la Comissió de Mobilitat sobre els carrils bici i que finalment s'ha vist desplaçat per les obres de la carretera. Per tant, nosaltres sí que ens creiem que Molins de Rei ha d'estar preparada per assumir un increment de ciclistes. A vegades oblidem que el ciclista no embossa els carrers, és a dir, facilita el trànsit i a més no contamina. Nosotros principalmente no queremos quitar la zona azul ni la zona de aparcamientos de la zona comercial porque creemos que esto puede afectar negativamente al comercio en Molins y obviamente los comercios que hay en Molins son importantes para Molins de Rei y no debemos de llevar a cabo ninguna medida que vaya en su contra. Obviamente crear una zona peatonal es muy interesante, pero creemos que esa zona en particular no debería de tocarse. Avui en dia tenim un centre vila que és molt confós en la seva distribució, és molt difícil de circular-hi, sobretot en vehicle particular. Llavors hem de donar una sortida al vehicle particular. Aquesta sortida ha de ser clara i nosaltres apostem clarament també per les borses d'aparcament, aquestes borses d'aparcament, siguin soterrades o no, però dins del nostre model han de ser soterrades. Al cap i a la fi tenim més de la meitat de l'espai públic de Molins de Rei ocupat per cotxes, sigui aparcat, sigui circulant. Creiem que aquest espai públic és de totes i el millor que podríem fer és tenir-lo per relacionar-nos, per les veïnes, perquè els infants poguessin tornar a jugar al carrer, etc.
Ens agradaria poder-los distribuir per tot el poble. No només apostem per la peatonització del centre vila, sinó també en tots els barris de Molins de Rei, aconseguir alguns espais que poden ser places, aconseguir més espai davant dels cotxes i al final doncs, trobar carrers on idòniament poder tenir aquests espais sense cotxes, perquè també creiem que és un fet que afavoreix tant el comerç com les relacions veïnals, com les relacions del propi barri, poder sortir al carrer, no tenir la contaminació de fums, no tenir la contaminació sonora també. Segon aspecte, per exemple, amb fórmules imaginatives. Com què? Una que aniria molt bé per la restauració del comerç i pels veïns del centre. Per què el passeig terraplè no podem fer com zones i carrers d'altres municipis del nostre entorn i fer que de les 9 de la nit a les 7 del matí puguem fer servir una línia del sentit del terraplè com a zona d'aparcament? Això ens aniria de meravella, és gratuït i ens augmenta les bosses d'aparcament en superfície. I evidentment també hem d'anar en la línia dels aparcaments soterrats que nosaltres plantegem, les obres d'habitatge que després parlarem de la plaça Llibertat, per ubicar-hi un aparcament soterrat també a la plaça Llibertat, entre altres mesures. Nosaltres apostem pel pla dinamitzador de comerç i mercats i tenir aparcaments per poder aparcar, perquè la gent de fora de Molins de Rei pugui venir a Molins de Rei, pugui aparcar i pugui anar als nostres comerços, creiem que és un projecte que és necessari. Està clar que en aquesta línia els aparcaments soterrats, ja sigui a la plaça del Molí o a la plaça de la Llibertat, els haurem d'anar estudiant per veure com els podem anar encaixant, perquè la plaça de la Llibertat, tal com explicarem també després, és un projecte en el que tenim diverses propostes per tal de solucionar diferents aspectes que per Molins de Rei han de ser necessaris, com poden ser també els de l'habitatge. Actualment la situació a l'Ajuntament és la següent. Convergència disposa de 6 regidors, PSC 5, la CUP 4, Esquerra 3, Molins Camina Podem 1, Iniciativa per Molins de Rei 1, més un últim regidor no adscrit que inicialment era de Ciutadans. A partir de diumenge, doncs, caldrà estar atent a l'escenari postelectoral, ja que es presenten unes eleccions amb moltes opcions i fragmentació política. Així, si cap partit assoleix la majoria absoluta, serà necessari teixir aliances.